a la revisió de l'any li vaig preguntar que la veia rara. Com a molt petita i em van dir tranquil·la, no passa res. I res, 2 setmanes després debutava amb diabetis. Era realment molt petita. Quan he de pensar que ho tinc, també, sin més, ho tinc. No hi ha... És un xoc molt gros perquè de cop i volta és un món totalment diferent i no el coneixíem de res. Molta intuïció de mare i aprendre molt i anar fent endavant. Em va ajudar molt l'associació perquè vaig trobar casos de bebès també i llavors em donaven com trucos. La nostra finalitat és cuidar del pacient, d'acord? Estar al costat del pacient, estar al costat de les persones amb diabetes, fent-los-hi costat, escoltant-les, formant-les, perquè quan un surt de l'hospital o quan un li surt una diabetis, tant la 1 com la 2, s'espanten molt i ara què faig? No puc menjar sucre, no puc menjar hidrats, què és un hidrat? Llavors aquí el que fem molt és estar al seu costat, no? i explicar-los com es poden alimentar, com poden fer les coses. Vaig marxar d'aquí pensant, bueno, no està sola, hi ha moltes persones que també els hi passa, tenim un grup de pares en el que ens preguntem, sobretot els veteranos t'ajuden, i a poc a poc, quan li vas agafant el ritme, no? I saps el que són els hidrats, comptant les racions i això, cada dia fiques el comptador zero i ho intentes fer el millor que pots. Començo a saber comptar, però encara em costa. És que sàpiguen que no estan sols, que hi ha molta gent i que els entenem i que no hi ha preguntes tontes, que no hi ha pors tontes. Tothom ho passa com ho pot passar, ho viu com ho pot viure i ningú és igual, vull dir. Però tenen un lloc on poder trobar gent que els entén perquè estan passant o han passat pel mateix que ells. És que no es pot explicar, deixes de viure per cuidar el sucre de ta filla. I el sensor ens va permetre, pensa que el grup de famílies es diu Noches sin dormir. Moltes vegades em venen nens petits, em diuen, què és això? Llavors, clar, jo estic tan cansada de dir-ho sempre que quan vaig amb algú que coneixo li dic, li dius tu? Fa uns anys, potser 65 anys, 70 anys, per un diabètic era, arribat en aquesta edat, no? I ara, ben portada, no hi ha seqüeles i viuen igual que una altra persona, sense complicacions.